Per instal·lar l'aplicació del TR, hem de venir aquí a la web del TR, anar a la part d'instal·lació i fer clic aquí diu plantilla d'instal·lació. Aquí està explicat tot el procés, el farem en vídeo. Això el que farà serà descarregar una còpia d'aquesta plantilla, còpia. És un full de càlcul que té un script a dintre, ara ho veurem. Jo el que recomano, això ens crearà un fitxer en el nostre Drive, a la nostra unitat Drive. Fixeu-vos, la meva unitat l'ha creat aquí. Jo el que recomanaria és crear una carpeta que sigui TerraApp, aquí l'arrel o on vulgueu vosaltres, i els fitxers que anirem creant els anem posant aquí dintre i així ho tenim tot ordenat. El fitxer ens ha creat, aquí està el procés explicat. Jo el que faria és canviar el nom, que no sigui còpia de, sinó que sigui directament el TerraApp. I aquest procés està explicat, però anem a fer-lo mica en mica. El primer és anar a extensions i anar a veure aquest script que hi ha aquí dintre, apps script. Aquest és l'escript que està creat dintre del full de càlcul i que és de codi obert. Aquí podeu veure tot el codi sencer de l'aplicació i el podeu canviar i podeu fer el que vulgueu. El que hem de fer és això, convertir-ho en una web app, que s'hi pugui accedir a través del navegador i que sigui una aplicació web. Ens anem aquí a implementar i fem nova implementació. Important, aquí si podeu posar maig del 2026 o el que vulgueu. Important, executo jo. Serà el meu usuari que farà, per tant, qualsevol persona que arribi a l'aplicació en el fons està fent servir el meu usuari, evidentment, per les coses que fa l'aplicació, està molt controlat, però és el meu usuari, per tant, no cal ni compartir fitxers ni res perquè el meu usuari ja té accés a aquests fitxers. I l'important és que això estigui a qualsevol usuari del vostre domini. No poseu ni compte ni qualsevol usuari, sinó tanqueu només el vostre domini, perquè tots els alumnes com docents seran del vostre domini. I l'únic que ha de fer és implementar. Ara, evidentment, ens demanarà permís, l'aplicació demana permís per fer servir el nostre usuari per accedir als arxius, al web i de més. Per tant, autoritzem l'accés. Aquí ens dirà que vol accedir al Drive, als fulls de càlcul. Ens ha donat un error, sempre passa això. Tornem-hi, autoritzar l'accés. Ara sí, ens diu que amb aquesta adreça vol continuar, li diem que sí, triem el que volem que faci, bàsicament és enviar correus, els documents, el Drive i, evidentment, els scripts que estem fent i continuar. Ja està, això acaba de crear una aplicació web, evidentment perquè ha l'escrip a sota, però ja ha creat l'aplicació web. Per tant, nosaltres, seguint una adreça concreta, ja accedim a l'aplicació web. Aquesta adreça ens la dirà ara, està fent l'actualització. Aquesta adreça és molt important, la copiem i és molt important que la tinguem, perquè és per on tothom accedirà, alumnes, docents. Si teniu una mica, sabeu com un servidor DNS, com funciona, doncs podíeu fer una adreça vostra, tra.institut.cat, que anés a parar en aquesta adreça. O si no, podeu fer servir un escurçador, ja.cat, ja.cat, terra de no sé què, i que vagi a parar aquesta adreça. I si no, en algun lloc poseu aquesta adreça i ja està. Jo de moment l'he copiat, li dic que ok, i ja puc tancar la instal·lació i ja puc tancar l'escript. Següent pas, anem a aquesta adreça que ens ha donat. Copio l'adreça i el primer cop, només el primer cop, ens demana crear la base de dades. En el fons, aquesta aplicació web l'únic que és tu tens un full de càlcul enorme amb molts cel·les i moltes fulles i moltes pestanyes, i el que volem és no haver de tocar directament el full de càlcul, que ens tornaríem bojos, sinó fer-ho a través d'una web. I a més que tothom ho pugui fer, i cadascú, evidentment, només pot gravar en algunes cel·les concretes, que és el que farà el control de l'aplicació. Si féssim un full de càlcul compartit amb tothom tocaria tot i seria un drap. Per tant, però en el fons el que estem fent és el que faríem tocant el full de càlcul, fem-ho a través d'una interfície web molt més controlada. Per tant, hem de crear aquesta base de dades. Per crear-la és molt senzill. Venim aquí on diu obrir plantilla, clico, igual que abans, ens crea una còpia i jo recomano el mateix que abans. El full que ens crearà ara en la nostra unitat, moure'l, i aquí canvia el nom perquè no sigui còpia de, sinó que sigui el fitxer. Doncs ara, quan hagi acabat la còpia, mirarem a veure si ha aparegut. Aquí tenim la còpia, me'n vaig a la meva unitat, aquí la teniu, la moc al TerraApp, si les tinc tots junts, i li canvio el nom de còpia de, que no té molt sentit. Penseu que està buit, però aquí ja quins alumnes tindrem, el seu mail, el grup, el docent que l'acompanya, els correctors, si ha vist o no ha vist les evidències, i això, 50.000 coses. La idea és no haver de tocar aquest full. Aquest full és l'aplicació, gestionarà tot, tu t'oblides d'aquest full, evidentment l'has de tenir, és molt important, els dos fulls que hem creat, el primer perquè és l'aplicació, aquest perquè és la base de dades, però te'n pots oblidar, el tanques i ja està. Abans de tancar-lo, disculpeu-me, el que hem de fer és agafar aquesta adreça. Agafem aquesta adreça,
Un cop tens aquesta adreça agafada, ja et pots oblidar del full. Ja el podem tancar. Aquesta adreça li hem de dir a l'aplicació. Aplicació, aquí, aquesta adreça, li copio. La base de dades serà aquesta. Si veus que l'aplicació està tot al vostre domini, això està al vostre domini, des de fora no s'hi pot accedir, per tant està tot molt controlat. I el que faig és des d'ell continu. Ara ell controla que realment l'adreça que l'he dit és el full que ell espera, li diu que sí, i ens pregunta, qui és l'administrador? I per defecte, evidentment, diu, ets tu, que està utilitzant això, que tu seràs l'administrador d'aquesta aplicació, independentment de que siguis l'administrador del workspace o no. Ell et pregunta, aquest usuari que està creant això serà l'administrador. Després en podem afegir altres administradors, però aquest és l'administrador. Li dic que sí, que signi i ja està. Diu, ja ho he fet tot, ja ho tinc tot, ja pot accedir al TRAP. Ara ja entrem a l'aplicació com entrarem totes les altres vegades. Qualsevol docent que entri, entrarà. Fixeu-vos que m'identifica com a docent, l'administrador es considera que és un docent. Com que sóc administrador, m'apareix configuració, si no, no m'apareixeria. I aquí diu que no porto cap alumne, tutoritzada encara, estava en blanc, i que no tinc cap alumne per corregir. Si entrés un alumne, aquí dalt posaria alumne i veuria quin grup té ell i quin és el seu tutor. Evidentment, el següent pas és anem a posar totes aquestes dades, anem a introduir qui són els tutors, qui són els alumnes, però això és el segon pas. La configuració inicial ja està. Ara, si tenim l'usuari, aquest d'aquí dalt, amb el correu aquest d'aquí dalt, aquesta adreça, ja ho tenim tot per començar a treballar.